Bé, doncs la conferenciant d'avui és la Gemma Martí, que és cofundadora del Centre d'Estudis Lluís Domènech Muntaner de Canet de Mar i, a més, és cocomissària de l'any Domènech Muntaner 2023, és a dir, que se celebrarà l'any vinent amb tota una sèrie d'actes que ja anirem anunciant. Bé, doncs tenim un especialista en Domènech Muntaner que ens parlarà sobre aquest arquitecte i la seva obra. Doncs bé, doncs ara comencem. Molt bé. Gemma, ara tengo la llum. Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut a escoltar aquesta xerrada. També l'organització, la Ruta del Modernisme, l'Institut Municipal del Paisatge Urbà, per haver-me convidat a aquesta xerrada en representació en Jordi, del Centre d'Estudis Lluís Domènech i Muntaner. Som un centre d'estudis que ja fa més de 10 anys que estudiem, difonem i divulguem l'obra i la figura de Lluís Domènech i Muntaner. I com no podia ser d'una altra manera, doncs us parlaré de Lluís Domènech i Muntaner, que és un personatge del qual ens sentireu a parlar molt l'any que ve, perquè fa res un mes i escaig doncs, que la Generalitat va declarar el 2023 any Domènech i Muntaner, i per tant, cadascuna de les institucions relacionades amb Domènech doncs, estan ja preparant tota una sèrie d'activitats que us anirem doncs, informant no? A través dels nostres canals, tant del Centre d'Estudis com del mateix Ajuntament de Barcelona. Per tant, ja us podeu preparar, que tindreu un munt d'activitats de tota mena, no? De tant d'exposicions, de publicacions, conferències i cursos, que ja us anireu assabentant. Doncs res. No. Es farà a Canet, a Barcelona i Reus, perquè són els municipis on hi ha obra de Domènech i, per tant, la nostra idea és que tothom pugui doncs, gaudir d'aquestes activitats. Per tant, està descentralitzat i podreu assistir a l'activitat que vosaltres preferiu. Doncs res, us parlo de Lluís Domènech i Muntaner. Lluís Domènech i Muntaner va néixer a Barcelona. Primer farem un repàs de la seva obra. No explicarem tota l'obra perquè en són moltes i no acabaríem, però sí que el que farem després de fer aquest repàs, analitzarem la seva obra a través d'unes paraules clau, com diu el títol, claus per entendre l'obra de Domènech, la seva arquitectura, doncs, que definiran les característiques doncs, de la seva obra. No? I ara farem un repàs ràpid no? per posar-vos en context. Lluís Domènech i Muntaner va néixer a Barcelona el 27 de desembre del 1849. Era fill d'una família benestant, burgesa. Sabeu que el seu pare, que era el Pere Domènech Saló, era relligador de llibres i en aquella època, doncs, a mitjans del segle XIX, amb la Revolució Industrial, sorgeix doncs, aquesta burgesia fruit d'aquesta indústria. No? I per tant, aquesta gent, aquestes famílies, doncs, tenien poder adquisitiu doncs, per comprar llibres de luxe i és per això que el taller d'enquadernació del seu pare es fa conegut doncs, per la seva qualitat en els seus treballs. La seva mare era la Maria Muntaner, que era de Canet de Mar, i també era filla d'una família benestant. La seva família havien estat ciutadans honrats de Barcelona, a més havia tingut moltes propietats agrícoles i immobiliàries a Canet, per tant és fill d'una família doncs, de bé. No? I que és el que dèiem, no? A vegades també el context familiar doncs, marcarà també en el cas de Domènech i Muntaner la seva carrera professional, i ho veureu doncs, que és important. Lluís Domènech i Muntaner estudià a Barcelona tota l'educació primària i quan acaba els seus estudis es matricula a la Universitat de Barcelona per estudiar ciències exactes, físiques i naturals. Després, quan acaba els estudis, decideix que en comptes de posar-se a treballar vol seguir estudiant i clar, la seva família doncs, es podia permetre que el seu fill doncs, estudiés uns altres estudis, el que volia fer ell, i decideix matricular-se per estudiar arquitectura. I és per això que se'n va a Madrid, no per altra raó, sinó perquè en aquell temps a Barcelona no es donava doncs, el títol d'arquitecte i és per això que s'havien de desplaçar doncs, a l'Escola d'Arquitectura de Madrid. Allà coincideix amb altres companys, que són també d'aquí de Catalunya, que també seran arquitectes, i per tant era normal que passés això. Ell se'n va a Madrid i es treu el títol el 13 de desembre del 1873. I ara farem aquest repàs de l'obra, no de totes, però perquè aneu veient les diferències de la seva obra no? Segons les èpoques. Nosaltres dividim l'obra de Domènech en tres etapes. L'etapa eclèctica, que va del 1878 fins al 1886. La segona etapa, ara anirem veient exemples,
l'etapa de l'exposició universal, que és del 1887 fins al 1899, s'allarga una mica més, i l'última, que és l'etapa floral burgesa, del 1900 al 1916, que és el final de la seva carrera com a arquitecte. Domènech i Montaner comença la seva carrera professional després de fer un parèntesi des de que obté el títol d'arquitecte fins que comença a treballar en projectes arquitectònics. Fa un parèntesi perquè poc després d'acabar els seus estudis mor el seu germà i el seu pare, que eren els que portaven el taller d'enquadernacions que ja feia anys que estava establert aquí a Barcelona. Aleshores, clar, es troben en aquesta situació i Domènech decideix posar-se al capdavant del taller i per això és que està durant uns anys treballant al taller del seu pare, juntament amb el seu germà. Aquí, quan està al taller, és quan Domènech i Montaner fa treballs de publicacions, dibuixos de portades, dibuixos interiors, la Biblioteca Arte i Letres, que segur que l'heu sentit que va ser molt important en aquella època, i quan ell veu que el taller ja funciona, que el seu altre germà, que està al càrrec del taller amb ell, ja se'n surt, és quan decideix abandonar els treballs de l'editorial i posar-se a fer la seva feina, no?, d'arquitecte. I els primers encàrrecs arquitectònics provenen de dues fonts. Primer, la font familiar, per encàrrecs arquitectònics de la seva família, i perquè participa també en diferents concursos. És el que us deia abans, a vegades l'entorn familiar fa molt. Domènech i Montaner tenia la sort que la seva família era una família benestant i els primers que li fan encàrrecs són els seus oncles, no?, els seus cunyats, que li encarreguen les obres. Té la sort de començar a experimentar amb l'arquitectura. I també es presenta a diferents concursos amb el seu company, el Josep Vilaseca, per exemple, un concurs que es va obrir per fer el mausoleu de Josep Anselm Clavé, del 1874. Per tant, és la primera obra que Domènech i Montaner projecta. Veieu que encara és molt d'estil clàssic, perquè ell acaba de sortir de l'Escola d'Arquitectura, on encara es promulgava també una arquitectura historicista molt clàssica. Veieu que no té res a veure amb el que farà després Domènech i Montaner, i és el que anireu veient. Però també es presenta un altre concurs de la Diputació que no es va arribar a portar a terme, que era el de les institucions provincials de Barcelona, que és un projecte que el van obrir el concurs el 1877. Era un projecte de la Diputació, la finalitat del qual era reunir les diferents escoles que tenien d'educació, unificar-los en un edifici gran, central, que acollís tots aquests centres. En aquest cas, si veieu, ja comença a projectar edificis grans que, tot i que no es va portar a terme, li serveix per experimentar en grans volums. I comencem amb els encàrrecs per part de la seva família. Aquesta és una reforma que li encarrega la seva mare, la Maria Montaner. Tenia diferents propietats a Barcelona, solars, i decideix aixecar edificis per llogar pisos. No? Vull dir, en traien una renda d'aquests pisos, entraven ingressos gràcies a les propietats que tenien. Aquest cas és una reforma, veieu que també és molt clàssica, no? Però sí que ja comença a introduir els esgrafiats a les façanes i aquesta barana de ferro forjat, que té com una forma d'abella, que és similar a la del Palau Montaner, que veureu després. Una obra del 1876. Un altre encàrrec familiar del seu oncle, aquest bloc de pisos també de lloguer, està al carrer Sant Pere Mitjà, molt a prop del Palau de la Música, i és un encàrrec de la tia de Domènech i Montaner. Un encàrrec també molt senzill, l'únic que incorpora és aquesta espècie d'esgrafiat horitzontal a la façana i poca cosa més. Un altre encàrrec que no és familiar, però sí que li ve a partir del seu oncle, és un xalet que està a Gràcia, aquí a Barcelona, l'encarrega el Francesc Simón, que era soci amb el seu oncle Ramon Montaner, que eren els propietaris de l'editorial Montaner Simón, el que ara és la Fundació Antoni Tàpies, i aquest soci li encarrega aquest xalet. És un xalet també, una casa, veieu també, que és una foto antiga, perquè ara està molt reformat, és una escola actualment. També ja ho veieu, no? aquesta forma clàssica amb aquesta façana, amb aquest coronament central, i veieu que no té molt detall decoratiu, però sí que hi comença a incorporar el ferro a les baranes, altres grafiats a l'exterior. I una obra també que li ve a partir de
també d'un familiar, el seu oncle Ramon Muntaner i el Francesc Simón, que parlàvem abans, encarreguen una nova seu doncs, per la seva editorial, que és l'editorial Muntaner i Simón. Aquest edifici és la primera obra important de Domènech i Muntaner que ja el dona a conèixer doncs, a dins de la societat, sobretot barcelonina. Ja veieu que comença a trencar amb l'estil que s'utilitzava fins a aquell moment, més clàssic, més historicista, però sí que ja comença a introduir, per exemple, ús de nous materials, com és el maó vist, el ferro a aquestes finestres, també l'estil mudèjar, que a ell també li agradava molt, fa tot un estudi de l'arquitectura d'Espanya, no? I decideix quins estils li agraden més i fa com una barreja i són les característiques de l'obra de la primera etapa, per això li diem l'etapa eclèctica, perquè el que va fent és agafant característiques d'un estil i d'un altre i fa aquesta barreja fins que ell troba l'estil que li agrada. I aquest és una obra arquitectònica trencadora en aquell moment. Però no només fa Barcelona obres, sinó que a Canet de Mar, que era el poble de la seva mare i que després seria el poble també de la seva dona, doncs li encarreguen el 1884, per tant també d'aquesta etapa, li encarreguen la reforma de dues cases que estan just al centre de la població. I aquest encàrrec li ve des del seu germà. El seu germà era soci de l'Ateneu de Canet de Mar i ell doncs, fa de mitjancer perquè li encarreguin el projecte a Domènech i Muntaner. És la primera obra que fa a Canet de Mar i és un símbol doncs, del municipi. No? Doncs és una obra clàssica per al tipus de façana, però si us hi fixeu ja incorpora també, com dèiem, tot el ferro a les baranes, els escuts heràldics, aquesta torre que després en parlarem, els dibuixos esgrafiats a les façanes. I l'etapa de l'exposició universal. L'exposició universal de Barcelona del 1888 va permetre a Domènech i Muntaner projectar obres que doncs, seran rellevants, no? Doncs, són les obres que faran doncs, que la gent el conegui, tant no només a Catalunya sinó fora, perquè se'n parlarà a la premsa, no només d'aquí sinó de la resta d'Espanya, fins i tot d'Europa, de les obres que ha fet. L'Elies Rogent, que era el director de la part arquitectònica d'aquesta exposició, l'encarrega a Domènech i Muntaner una sèrie d'edificis, com vosaltres ja sabeu, doncs el cafè-restaurant del Parc de la Ciutadella, no? Ja no té res a veure amb aquelles obres de la primera etapa, que eren tan clàssiques i que no hi vèiem encara el modernisme domenechià, no? Doncs aquesta en forma de castell. No? Aquest és del 1887, s'acaba el 1897, també li encarreguen la reforma de la Casa de la Ciutat i el Saló de Cent, perquè en aquell moment Barcelona no tenia un palau reial per acollir la reina regent que havia d'inaugurar l'exposició universal i és per això que li diuen hauries d'adaptar doncs, la Casa de la Ciutat per poder acollir que vingui la reina doncs, durant les seves estades durant l'exposició. I és quan fa una recreació, ara està modificat del projecte inicial, però el que fa és recuperar aquests arts, alguns són originals i altres són la intervenció que va fer Domènech i Muntaner, però té aquest aire medieval que ell, és el que us explicaré també, no? que com a gran historiador de l'art i de la història, no? Ell vol recuperar l'art medieval perquè era doncs, de l'època esplendorosa de Catalunya, no? I és el que vol doncs, simbolitzar en la seva obra, no? una arquitectura identitària i nacional. També li encarreguen el Gran Hotel Internacional, un hotel que ja sabeu vosaltres que es va construir en pocs dies, en poc més de 60 dies, va ser una obra colossal. En aquell moment no hi havia hotels a Barcelona que poguessin acollir tots els visitants que havien de venir a l'exposició universal i és per això que li encarreguen aquest hotel doncs, que estava situat a sobre d'un terreny inestable perquè estava a la platja. I Domènech i Muntaner el que fa és construir com un enreixat amb vigues de ferro de tren, no? Per tal de estabilitzar el terreny i construeix a sobre aquest hotel. És per això que us deia que llavors la premsa va quedar meravellat. Diu, com pot ser que hagi construït un hotel sobre la platja, no? En aquest terreny inestable i en tan pocs dies? Però clar, Domènech i Muntaner, amb tot el seu equip de treballadors a l'hotel, doncs, treballaven dia i nit, gràcies a grups electrògens doncs, i amb torns,
doncs anaven construint sense parar, per això van tardar tan poc. Van tardar més després enderrocar-lo que no construir-lo. No? Però veieu que no va faltant cap mena de detall, els interiors, les decoracions, els esgrafiats, van intervenir-hi artesans d'aquella època i que ja eren reconeguts. No només fa obra a Barcelona, sinó que gràcies a la coneixença amb el marquès de Comillas, que coneixia doncs, el seu oncle Ramon Montaner, doncs, li encarreguen projectes a Comillas, a Cantàbria. Aquest edifici que ja estava en construcció, però li encarreguen a Domènec i Montaner que faci la decoració exterior i interior de l'edifici. Llavors converteix el seminari, doncs, ja ho veieu, no? Amb tot aquest aplacat de ceràmica exterior, amb els motius decoratius a les finestres i coronaments, doncs, gràcies a aquest projecte doncs, li encarreguen altres, com la Fuente de los Tres Caños, el monument Antonio López, per tant, a Comillas, hi han diferents obres de Domènec que venen gràcies als encàrrecs del marquès de Comillas. I a Barcelona, d'aquesta època, és el Palau Montaner, el que ara és la delegació del govern. És la casa que li va encarregar el seu oncle, una altra vegada el Ramon Montaner, que tenia molts diners, s'havia fet molt ric amb l'editorial Montaner i Simón, i li encarrega doncs, la seva casa a Barcelona, al Palau Montaner. Era una obra que ja estava mig construïda, és a dir, tota l'estructura del bloc, aquesta estructura com un cubicle, no? Com un cub, ja estava construïda, i el que li encarreguen doncs, és el seu oncle és fer la decoració interior del palau i l'exterior. Llavors ell hi aplica doncs, la ceràmica de reflex metàl·lic, aquestes baranes decoratives. És un edifici que està molt modificat, ja sabeu que com que ha tingut molts usos al llarg de la història, per exemple, la part posterior d'aquest edifici, que en realitat nosaltres veiem el projecte i era el més impressionant d'aquesta casa, doncs va desaparèixer. Però també és obra d'aquesta època la Casa Tomàs. És un encàrrec del Josep Tomàs, que tenia una tipografia on feien també impressions de llibres, làmines i dibuixos. L'encarrega doncs, el taller i el pis principal. Els dos pisos superiors són una ampliació que es va fer posteriorment, no? Però aquesta ampliació va respectar l'estil de Domènec i Montaner, però ja hi veiem les característiques de l'obra de Domènec en aquesta obra, no? Sobretot en el sistema decoratiu doncs, de la façana i els coronaments. I a Canet de Mar, d'aquesta època també de l'Exposició Universal, un altre encàrrec de la seva cunyada, una germana de la que seria la seva dona, li encarrega una casa d'estiueig, que la família Domènec doncs, estiuejava a Canet, i passaven molt llargues temporades, marxaven de Barcelona i passaven molts mesos a Canet de Mar. Aleshores, la seva cunyada li encarrega la casa d'estiu a Canet, molt a prop de la platja, i fa aquesta casa molt semblant al Castell dels Tres Dragons, perquè utilitza també el maó vist, i a més té aquesta influència d'una casa dels Països Baixos, de centre Europa, no? Sobretot per aquest coronament dentat, no? De la façana, s'assembla molt a les cases d'allà. I parlant dels castells, que és el que semblava aquesta casa roure, el castell de Santa Florentina. Una altra vegada Ramon Montaner li encarrega al seu nebot que restauri el que havia sigut la casa forta, que havia sigut de la seva família perquè la recupera, però és que a més li diu que ampliï aquesta casa forta convertint-lo en un castell. La part original és a sota d'aquestes dues torres, però tota la resta de l'edifici és obra de Domènec i Montaner, d'aquest estil que dèiem, no? De castell medieval. En aquella època estava de moda l'estil violetià. Violet-le-Duc era un arquitecte francès, la teoria del qual doncs, deia que s'havien de recuperar el patrimoni, però si es podia fer més bonic, doncs s'hi valia. No? Per això a Carcassona doncs, veiem aquelles muralles de la ciutat doncs, que són recreacions que ara no es permetrien, però en aquella època doncs, hi havia dos corrents de restauració. Doncs, Domènec i Montaner segueix aquesta. No? I aquest castell doncs, és això. L'únic que fa és no falsejar, perquè el que sí que utilitza són peces originals per exemple, el claustre del castell, els que l'hagueu visitat, procedeix del monestir del Tallat. Les diferents finestres, portes, són de cases gòtiques d'aquí a Barcelona. Per tant, Ramon de Montaner tenia possibilitats, doncs comprava això, no? Finestres de l'època, portes, i les va anar incorporant doncs, al castell de Santa Florentina. I és obra també d'aquesta etapa.
I a Reus li encarreguen, gràcies a la seva amistat amb el Pau Font de Rubinat, que coincidien, sabeu que Domènech i Montaner no només es va concentrar en l'arquitectura, sinó que també va destacar doncs, en política, i per tant, gràcies a la seva coneixença amb Pau Font de Rubinat, intercedeix perquè li encarreguin el projecte de l'Institut Psiquiàtric el Pere Mata, juntament amb altres prohoms de Reus, que també doncs, era de famílies benestants, doncs, encarreguen aquest projecte perquè fins a aquell moment l'Institut Psiquiàtric doncs, estava en un local al centre de la ciutat, els malalts no estaven en condicions i volen doncs, fer un edifici nou que sigui bo doncs, per la salut d'aquests malalts. No? I per això doncs, comença ja aquest projecte de ciutat hospitalària que serà el precursor de l'Hospital de Santa Creu i Sant Pau. Aquí va experimentar Domènech i Montaner amb la construcció d'aquest tipus d'hospital pavellonal que separava doncs, els malalts per grau de malaltia, però també per classe social. Vull dir, els dos pavellons de l'esquerra eren els pavellons dels distingits, per tant, eren els malalts de família bona doncs, que podien pagar una quota més elevada i aquesta quota el que permetia era mantenir els malalts dels altres pavellons, els de beneficència, etc. Per tant, ja tenien allà doncs, una manera de costejar el manteniment o l'estada de la resta dels malalts. Aquí veieu una foto aèria de l'Institut del Pere Mata, aquesta distribució de pavellons. No es va acabar de finalitzar tot, però déu-n'hi-do els pavellons que es van arribar a construir. I entrem a l'etapa floral burgesa. A Reus, per exemple, la Casa Rull era un projecte encarregat per al Pere Rull, que era un notari, que també era d'un dels socis del Pere Mata, i l'encarrega doncs, una seu local doncs, per la seva notaria, però que a més als pisos superiors sigui el seu habitatge. No? Per tant, aquestes famílies burgeses que el coneixen gràcies al seu projecte del Pere Mata li comencen a encarregar doncs, les seves cases. Aquest és un exemple. O la Casa Navàs, la Casa Navàs també, un encàrrec de Joaquim Navàs, l'encarrega la botiga a la planta baixa i l'habitatge a la planta superior. I una obra del final d'aquesta època, perquè ho veieu que acaba el 1916, en aquesta obra intervé ja el seu fill, el modernisme ja anava en decliu perquè entrava el noucentisme, per això aquesta obra no té cap característica gairebé comuna amb les obres anteriors, perquè és de final d'època i ja intervé doncs, el seu fill. No? És una obra tardana, però també és d'això, doncs, destinada a un magatzem i a l'habitatge de la família. I a Barcelona, la Casa Olló Morera també és una reforma no? d'una casa que estava situada al Passeig de Gràcia i la família Lleó Morera li encarrega doncs, aquesta reforma, tant interior com exterior de l'edifici, doncs, convertint-la en doncs, una de les icones no? del modernisme domenequià a Barcelona. Això és una fotografia de l'interior, de la casa Lleó Morera, de la vitralleria. I l'última obra de Domènech i Montaner a Barcelona, la Casa Fuster, que també és d'aquesta època, del 1908 al 1911. Una altra obra, el Passeig de Gràcia, diferent a la que hem vist abans de la Lleó Morera, perquè també és més tardana, per tant ja té un estil una mica diferent, però encara manté característiques de com veieu, els pinacles i l'ornamentació doncs, de la façana. Això és un repàs de les obres de Domènech i Montaner, no les expliquem totes perquè no acabaríem, però ja heu pogut veure la diferència entre les primeres obres de l'etapa eclèctica, les de l'Exposició Universal i l'última etapa floral burgesa, que és on es veu realment el modernisme domenequià. I el Palau de la Música, una altra obra també d'aquesta època, doncs que també no? ja és l'obra coneguda per tots, és la Lleó Morera, Palau de la Música, Hospital de Sant Pau, doncs són obres domenequianes d'aquesta etapa floral. L'interior del Palau de la Música i l'Hospital de Sant Pau, el que dèiem, Domènech i Montaner, doncs, en base al projecte que havia fet a Reus, doncs, projecta també l'Hospital de Sant Pau amb aquesta forma pavellonal, però no és perquè sí, és perquè Domènech viatja arreu d'Europa i fins i tot estudia els hospitals dels Estats Units
i va analitzant quin tipus d'hospital seria el millor, doncs, per fer en aquest cas, no, aquí a Barcelona. Decideix que la millor solució és aquesta estructura en forma de ciutat hospitalària. Una foto antiga en el moment en què l'Hospital de Sant Pau està en construcció, i a Canet de Mar fa l'última obra, que és la seva casa, la casa Domènec. Quan Domènec ja deixa de treballar tant en arquitectura com amb la seva vessant política, que al final acaba abandonant, passa molt de temps a Canet de Mar. Tenia, al darrere d'aquesta casa hi ha Can Rocosa, els que l'hagueu visitat, que era el despatx on projectava la major part d'aquests edificis que us hem ensenyat, els dibuixava Canet de Mar, perquè passava la meitat de la temporada, la passava Canet de Mar. Doncs va comprar dues cases a la Riera, aquesta és la riera principal de Canet de Mar, i al final acaba fent, just al final dels seus anys de la seva vida, ell mor el 23, doncs del 18 al 19 el que fa és la reforma d'aquestes dues cases, les uneix i aixeca un pis més i fa aquesta casa per la família, i aquí estaven, doncs, fills, nets, etcètera, no? Doncs fa la casa familiar a Canet de Mar, que ara és a la Casa Museu Lluís Domènech i Muntaner. Però no només ho fa aquí, sinó que també a Mallorca tenim un altre exemple, que és el Gran Hotel. El Gran Hotel és del 1901 al 1903, que és de l'etapa floral. Veieu també, doncs, que comparteix trets, no?, amb la Casa Llumorera, etc., perquè són de la mateixa època. I ara el que farem, hem fet aquest repàs, analitzarem l'arquitectura de Domènech i Muntaner per entendre-la a través d'unes paraules clau, no? I ara anirem fixant-nos, doncs, amb aquestes paraules clau, amb aquestes característiques, doncs, que aniran definint, doncs, l'obra de Domènech i Muntaner. Diem que és una arquitectura funcional, l'obra de Domènech. Domènech i Muntaner el que volia era trencar amb l'estil que s'utilitzava en aquell moment, doncs, per projectar edificis, obres arquitectòniques, i ho fa de dues maneres. Una, ho fa a través de l'Escola d'Arquitectura, perquè just acabar la carrera i treure's el títol d'arquitecte, al cap d'un any ja ingressa com a professor a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. Aleshores, ell el que fa, insisteix en que s'ha de canviar el programa d'estudis, que s'ha de modernitzar, que està bé mirar el passat, però que hem de innovar, doncs, en les tasques, doncs, d'arquitectura, i és per això que introdueix assignatures noves en el programa educatiu. Per exemple, en aquest cas, aplicació de les ciències fisiconaturals en l'arquitectura, però també incorpora assignatures d'il·luminació, de sonorització, o sigui, va introduint assignatures noves que modernitzen, doncs, el pla d'estudis. Però també ho fa a través d'un article que va publicar a la Renaixença, que es deia En busca d'una arquitectura nacional, en el qual fa una anàlisi de l'arquitectura del país. A més, se'l classifica segons si és diguéssim, des de Madrid cap amunt, de Madrid cap avall, no? Va fent una anàlisi de l'arquitectura de l'Estat i diu, per exemple, de Catalunya, Aragó, etc., el romànic, de la part inferior, doncs, el mudèjar, que també li agradava, va agafant els trets que li agraden, doncs, dels diferents estils del país, i és per això que diu: hem de pensar en el passat, però també hem de renovar l'arquitectura agafant el que més es convingui, però a més aquesta arquitectura ha de ser nacional, identitària, etc. I és per això que fa aquestes declaracions en aquest article En busca d'una arquitectura nacional, en el que diu que hem d'innovar i introduir nous materials com el ferro, la ceràmica, les arts decoratives. Ell és el recuperador de les arts decoratives en l'arquitectura. I diem que és funcional perquè l'obra de Domènech, què vol dir funcional? Doncs que aquest edifici, l'edifici o l'obra que projecti, ha de servir per l'ús en què estava pensat. És a dir, Domènech el que fa és treballa amb el propietari que li encarrega el projecte, analitza per què vol aquell edifici i en funció de quin ha de ser aquest ús de l'edifici farà un tipus d'obra o un altre. I això ho veiem, com dèiem abans, al Pere Mata, a l'Hospital de Sant Pau. Clar, per què està distribuït d'aquesta manera? Perquè Domènech fa estudis d'hospitals, però és que també en el seu projecte calcula quina distància hi ha d'haver entre un pavelló i l'altre perquè, per exemple, tingui més hores de sol, és a dir, que un pavelló no tapi el sol en l'altre. També escriu quin tipus de plantes hi ha d'haver en els jardins de l'hospital. Bé, doncs,
treballa tots aquests aspectes que creu que han de ser millors per als malalts que estan a l'hospital com a l'institut psiquiàtric. Però també ho veiem a les estructures. A la fotografia de la part superior esquerra veiem l'interior de l'editorial Muntaner i Simón. Que l'editorial, doncs, a la planta baixa hi tenien tota la maquinària per imprimir els llibres i a la planta primera, doncs, de magatzem. Domènec i Muntaner, doncs, què veu? Què necessiten? Doncs, un espai diàfan. I com ho fem? Doncs, per treure les parets i envans interiors, doncs, utilitzant el ferro, no? Ell, amb ell no li fa por utilitzar el ferro i fa aquestes columnes de fosa que aguanten el pes, doncs, del pis superior. I ho veiem també a la fotografia del costat, de la dreta, són els magatzems Llopis de Reus, que es dedicaven també havien d'emmagatzemar, doncs, gra. Doncs també necessiten un espai gran i ho fa, aquest espai gran l'obté, doncs, utilitzant aquestes columnes de fosa i aquests arcs, no?, que suporten el pes dels pisos superiors. Però és que al final, a l'última obra, que és la de Casa Gasull, que us he ensenyat abans, que era una obra de Reus tardana, acaba eliminant aquestes columnes de fosa que s'utilitzaven a la majoria d'obres d'aquesta època. I com ho fa? Doncs utilitzant unes grans bigues de ferro, amb aquest arc, aquesta espècie d'arc escarcer, que va d'un costat a l'altre i que recolzen en un pilar també, un pilar molt gros, no?, que pot aguantar el pes. Aquí no podia utilitzar les columnes de fosa perquè al soterrani d'aquest magatzem hi havia els trulls on s'emmagatzemava l'oli. Això era una empresa que produïa oli, per tant, necessitaven aquestes grans tines per emmagatzemar i en aquesta planta baixa, doncs, necessitaven també, doncs, tota la maquinària de carregar, descarregar. Per tant, acaba, doncs, obtenint una nau sense cap impediment, no? Vull dir, acaba aconseguint aquesta nau diàfana. I l'exemple també per explicar, doncs, aquesta funcionalitat és el Palau de la Música. Fixem-nos que no té parets al lateral, però com aconsegueix això si el vidre no pot aguantar el pes del pis superior? Doncs, no? I a més utilitza aquest el mur cortina, el típic mur cortina que fa Domènec i Muntaner en la seva obra, doncs, amb aquestes cristalleries laterals. Doncs ho fa gràcies al sistema constructiu. Veieu que el que utilitza són aquestes columnes que són les que veiem, no?, folrades de maobis, però fixeu-vos amb les bigues de ferro que té cada columna, que són les que aguanten el pes del pis superior. Per això li permet fer aquesta capsa de vidre sense utilitzar parets que envoltin l'edifici del Palau de la Música. I ho fan altres projectes que no es van portar a terme, com per exemple el Teatre Circ de Reus, no?, aquesta forma circular d'aquest teatre, no?, perquè el Palau de la Música té aquesta forma no perquè sí, és perquè Domènec i Muntaner estudia quina és la millor disposició, doncs, perquè la sonoritat, en aquest cas els instruments o el cant, doncs, arribi bé a tots els espectadors del Palau de la Música. I fa estudis de diferents formes de tipus d'amfiteatre. I per això en el Teatre Circ també torna a fer una altra forma circular. O el Paranimf de les institucions provincials que hem vist abans de la Diputació. També el Paranimf també en forma circular. O aquest teatre, d'un projecte de teatre que havia d'estar situat davant de la Catedral de Barcelona, també en forma circular, veieu l'amfiteatre. I això és el que us deia, els seus estudis. Ell viatja per Europa i va a veure tots els teatres, amfiteatres, etc., doncs, per comprovar quina era la millor forma que havia de tenir, doncs, el pati de butaques i l'escenari. Veieu aquí que va prenent notes, això és un quadern de notes de Domènec i Muntaner, i mesurant la llargada, l'amplada, la forma, etc., fins que arriba a la conclusió que la millor forma per al Palau de la Música, per exemple, és la que té ara, no? Una arquitectura que evoca la natura i el moviment. L'obra de Domènec i Muntaner, com a pare del modernisme, comença a introduir, doncs, elements que ens donen, que trenquen amb la simetria dels edificis, però també incorporant elements de la natura. Ho veiem, per exemple, a la Casa Rull. Trenca la simetria d'aquesta façana només amb el balcó. En comptes de començar el balcó just a l'esquerra, que quan la va construir no hi era la Casa Gasull del costat, però en comptes de començar-lo a l'inici de la façana, el retira, no?, gairebé al centre, però a més l'allarga la façana del darrere i està trencant ja, és una manera de trencar la simetria de l'edifici. Però també ho veiem
amb el detall decoratiu de la barana. Veieu que aquestes flors hagués pogut fer esculpir unes flors dretes, no? Com pals, però el que acaba fent, doncs, fent aquestes flors que estan com tombades cap a la dreta, que sembla que el vent que se les emporti, no? I ja amb aquesta línia de la fulla, amb aquest típic cop de fuet típic de l'Art Nouveau, doncs, ell també incorpora aquesta línia, doncs, ja ondulant. També ho veiem al Panteó Pialagó, a Comillas, al cementiri de Comillas. Fixem-nos que aquest moviment com el representa? Doncs amb una onada. El Pialagó era el gendre del marquès de Comillas, que era un propietari de la transatlàntica, per tant, es dedicaven doncs, al mar, no? I una manera de simbolitzar doncs, d'on procedia era, doncs, en comptes de fer una làpida recta o senzilla, i fa aquesta onada que fins i tot hi veiem aquí l'espuma del mar, no? Quan trenca doncs, a la vora de la sorra, i l'àngel doncs, a sobre d'aquesta onada. Per tant, ja li dona moviment. Però és que també ho veiem al grup escultòric del Palau de la Música de Miquel Blay, un escultor important d'aquella època que col·labora diverses vegades amb Domènec i Montaner, i ho veiem tant amb la roba de la noia que està situada al centre, però també fixem-nos que les figures que estan al darrere seu no estan disposades a la mateixa línia, sinó que estan com desordenades. Tot això és com si li haguessin fet una fotografia en un moment, no? Un moment concret, i els hem enganxat, no? En aquesta situació. Per tant, ja trenca amb la simetria i dona aquesta sensació doncs, de moviment. Però és que, a més, ho veiem també amb tots els detalls vegetals i florals de la part inferior del balcó. Altres maneres doncs, de representar el moment. A la Casa Navàs de Reus veiem tot el mosaic ceràmic, no? Sembla que ho mirem per una finestra, a més, no? Juga també amb aquesta il·lusió òptica. És a dir, els arcs de pedra fan com de finestra, no? I veiem un paisatge com si l'estiguéssim veient a través d'aquesta finestra. I aquest moviment doncs, el representa amb aquests ocells que volen, o per exemple amb la font que brolla aigua, no? Dona aquesta sensació de moviment i a més doncs, representant la natura. Veiem elements vegetals també en qualsevol tipus de material, en la pedra, en el marbre, en la ceràmica, fixeu-vos en l'escala, no? La contrapetja de l'escala de la Casa Navàs, també motius florals. En els terres, fins i tot en les làmperes, no? Veiem flors i plantes a tot arreu, no? La Casa Navàs és ben bé un jardí de flors, fixeu-vos, no? En el mosaic ceràmic, però també en els arcs, no? Tot un repertori decoratiu floral que no s'acaba mai. O fins i tot a la porta de la Casa Lleó Morera, a la fusta de la porta tallada i en els capitells. Als sostres de la Casa Lleó Morera, fixem-nos que no hi ha cap element igual, no? A més, carregat d'aquesta flor que, a part de ser estètic, també té el seu significat. Els terres de mosaic de la casa Lleó Morera, a les parets, no? Aquí combinant també amb la ceràmica, una escena doncs, de camp, no? De la burgesia que va anar a passar el dia a fora, no? Aquí fent el berenar, doncs, també escenes d'això en la natura. No? A la vitralleria de la Casa Lleó Morera, també fixeu-vos amb aquesta il·lusió òptica que deia de mirar a través d'una finestra. En el mateix vitrall veiem un arc, no? I a través d'aquest arc, ho veieu, no? Aquí dalt, aquest arc amb aquestes flors, a través d'aquest arc veiem un paisatge amb unes muntanyes al fons i veiem tot d'espècies animals, oques, galls, ocells que volen, doncs això veiem espècie floral i animal en qualsevol tècnica i en qualsevol racó de les cases. Fins i tot a la llar de foc de la Casa Lleó Morera, en aquest mosaic doncs, que envolta la boca de la llar de foc. A l'esgrafiat, als sostres. Veiem també aquí a les llindes de les portes de la Casa Lleó Morera, les flors tallades en pedra. I Domènec i Montaner, tots aquests motius florals, ho dèiem, a part de ser estètics, ell també estudiava les flors i les plantes. Recordem que es va treure el títol de Ciències Exactes, Naturals, etc. Doncs, per tant, era un bon coneixedor de la natura
i el que van trobar fa uns anys a les golfes de Can Rocós, on tenia el seu despatx, es van trobar unes plaques de vidre que quan es van positivar es van trobar tot aquest és un exemple, però n'hi ha un munt de plaques de vidre que eren fotografies de plantes, de flors. Aquestes flors no les feia perquè sí, sinó que després li servien de model per després incorporar a les seves obres, tant fos en pedra, en fusta, etc. I no cabria mai, perquè hi té fotografiades tot tipus de flor del bosc, de la muntanya, etc. I les anem mirant, si anem mirant ben bé les seves obres, trobaríem doncs, totes aquestes fotografies, aquestes flors d'aquestes fotografies que veiem aquí. Una arquitectura simbòlica, és el que us comentava, les flors, que incorpora a la seva obra arquitectònica, no són perquè sí, sinó que totes tenen una simbologia. Per exemple, a la Casa Olla Morera trobem a la paret lateral l'esgrafiat i combinat amb ceràmica magranes. Les magranes són un símbol de l'abundància, igual que les pinyes. En aquest cas, el que ens està dient, estem entrant en una casa doncs, benestant, no? L'abundància. Però que no només ho trobem en aquesta casa, sinó al Palau Muntaner, la casa del seu oncle a Barcelona, trobem aquesta catifa també feta de mosaic amb marbre i també hi ha representada la flor de la magrana, que representa això, l'abundància, que és una manera de dir, no? de com fer-se veure. No? Esteu entrant en un lloc... doncs, que nosaltres tenim poder adquisitiu, no? Que és una manera de, com de fardar. No? Però trobem també flors blanques. Aquí veiem el Panteó Domènec. Les flors blanques, que en aquest cas estan realitzades en marbre, representen les ànimes. I per això estan situades en aquest panteó. Aquest panteó està... Bueno, veieu que li falta una part de l'escultura, és de Llimona. Durant la guerra doncs, va estar mutilat, per tant, el veieu una mica així, una mica modificat. No? Però veu tota aquesta garlanda doncs, de flor blanca que representen les ànimes. O la flor de cardot, la flor d'escardot, el cardo borriquero de sempre. No? Doncs aquesta la veiem en una reixa del Panteó Font Muntaner de Canet de Mar, del cementiri. Això representa la inexpugnabilitat, és a dir, no podem passar a l'altra banda. No? Les reixes de les catedrals no? que separen doncs, la part profana on hi ha els fidels que van a l'església, separa doncs, de la part sagrada, que és on hi ha l'altar. No? Doncs, aquesta flor està representada en moltes reixes doncs, d'aquest tipus. En aquest cas, doncs, és un panteó, no? però la veiem en moltes obres, la flor de cardot. I si agafem un exemple, perquè ja us dic que el repertori floral és molt gran, doncs podem agafar el girassol que el trobem a molta obra de Domènec i Muntaner. El girassol representa la vida, representa el sol, i per tant el trobem, et dic, a moltes obres. Per exemple, el vitrall doncs, de la Casa Lleó Morera. Fixem-nos també que en aquest vitrall també utilitza aquesta forma corba per trencar no?, i per donar moviment en aquesta representació. Però veiem també tallat amb una porta de fusta. Fixeu-vos el detall d'aquesta talla del girassol, que, no? que podem comptar fins i tot les fulles de la flor. O en els sotabalcons de la Casa La Madrid, que també és una obra de Domènec i Muntaner, del carrer Girona, un bloc de pisos, doncs també hi representa el girassol. Normalment s'identifica, encara que no ens ho sembli, perquè la part interior de la flor fa com aquest reticulat que representen les pipes. Doncs per això identifiquem que és el girassol. Ho veiem a les portes també de la Casa La Madrid i a la Casa Tomàs. En aquest cas veiem girassols que estan oberts, no? mirant el sol, i girassols pansits. I fixeu-vos també que van entrellaçant aquests girassols també amb aquesta corba. No? En aquest cas té doble sentit, a part de representar la força i la vida, resulta que clar, la tipografia Tomàs el que feien era revelar fotografia no? per fer les seves publicacions. Per tant, vol dir la llum i la foscor, la nit i el dia. Per tant, aquesta representació dels dos tipus de posicions del girassol també evoca el treball que es feia en aquest establiment. Més girassols també a la casa Tomàs, a la vitralleria.
Aquest girassol el veiem a la farmàcia Duran i Espanya, que també és una obra de Domènec i Montaner, i aquí està combinant amb la malva. En aquest cas, què vol dir el girassol? El girassol és la vida, que anem a fer a la farmàcia? Doncs a buscar el guariment per la malaltia. I en canvi la malva està associat a la mort o a la malaltia. Doncs juga també, per tant és el que dèiem, no utilitza l'element floral perquè sí, sinó que té un significat. I en aquest cas contraposa la malaltia amb la curació, doncs amb aquestes dues flors diferents. I aquí abans hem vist també l'exemple a la Casa Rull de Reus. Fixeu-vos en aquesta barana de la façana lateral i posterior, és el mateix model però utilitzant el ferro forjat. És com més sintetitzat, però és exactament el mateix. Aquesta flor que, no, que es mou amb el vent i el cop de fuet doncs, de la fulla de la flor. Però és el mateix model. Una a la façana principal en pedra i a la façana lateral i posterior doncs, en ferro forjat. Un altre girassol a la Font d'Espanya. Però a banda dels elements florals veiem molta fauna fantàstica, no? De dracs, crius. Domènec i Montaner, que era un gran estudiós de l'art medieval doncs, i dels bestiaris medievals d'aquella època, agafa doncs, diferents motius d'aquests bestiaris i els incorpora a la seva obra i tots tenen la seva simbologia. Aquest tipus de bestiar doncs, representen la força, no? Veieu a la banda esquerra, la fotografia de l'esquerra és el panell de l'Ateneu, és un griu, està fet amb planxa retallada. A la fotografia central és un lleó alat que està protegint l'escut de la ciutat de Reus, que està a l'Institut Pere Mata. Un drac de la Casa Lleó Morera, de la Casa Navàs, un altre drac de la Casa Lleó Morera i un au fènix que també situada a la façana del Lleó Morera. Però és que aquests animals els veiem a tota l'obra de Domènec. Si ens fixem a la Casa Fuster, a la Casa Tomàs, veiem l'au fènix. Tota l'obra de Domènec té representat aquest bestiar, no? Animals fantàstics que procedeixen d'aquests bestiaris medievals i que representen doncs, la força. Per això a vegades anem a veure obra, no? I no ens fixem gairebé en tot, o mirem al terra, no? Ara que anem tots amb el moll no mirem al terra, no? Doncs que aconsello que quan anem a veure una obra anem mirant a veure quins detalls trobem, perquè cada vegada que nosaltres, per exemple, entrem a la Casa Navàs, cada vegada que accedeixes al rebedor veus coses noves, perquè hi ha tant d'element que no acabaríem mai. No? Doncs si anem mirant, anar buscant aquests detalls, anem trobant aquests elements, en aquest cas, de fauna. No? Veiem allà un altre drac, molt simpàtic, de la Casa Rull, que està situat al coronament de la casa, doncs, que està allà de vigilant, està en una situació que està vigilant doncs, l'edifici. A baix, un lleó del castell dels Tres Dragons, del castell de Santa Florentina, doncs que està aguantant l'escut dels Montaner, no? Propietaris del castell de Santa Florentina. Un altre drac també de la farmàcia Duran i Espanya, esculpit en fusta, en tot el mobiliari de la farmàcia. Més animals, el lleó de la Casa Rull agafant el llibre de les lleis. Trobem cocodrils, alguns animals que costa identificar, perquè n'hi ha que sí que pots veure què són, n'hi ha d'altres que costen, perquè depèn de com s'hagi fet el dibuix, doncs és una mica difícil doncs, saber quin animal representa. I fins i tot la representació dels quatre elements de la cosmogonia, de la terra, l'aire, aigua, en aquest cas doncs, del Panteó Font Montaner, però també la Capella Margenat, ho veiem, la representació dels quatre elements. Una arquitectura amb il·lusions perceptives. Què volem dir amb això? Doncs que Domènec a vegades el que fa és modificar una mica l'estructura per enganyar-nos visualment. En aquest cas, per què ho fa? Per exemple, agafem un model d'una arquitectura, de la Casa Rull. Doncs, si ens fixem en l'obra de Domènec, el que fa és a la planta inferior hi fa un sòcol de pedra, en aquest cas és un revestiment de pedra, però hi ha obres que utilitza grans blocs de pedra i això ho fa doncs, per donar aquesta sensació de robustesa en l'edifici, no? De que està ben assentat doncs, el terreny. Al primer pis hi fa grans finestrals i gairebé totes les obres són així, però en el segon pis obertures més estretes. I per què ho fa? Doncs perquè si nosaltres veiem l'edifici des d'una certa distància i les finestres del pis superior fossin igual que les del primer pis, ens donaria una sensació de perspectiva que ho veuríem molt més petit. Llavors, Domènec el que fa per corregir el que veiem nosaltres és fer aquest tipus d'obertures a la part de dalt molt diferents i més
tot i que siguin finestres més petites, fixeu-vos que l'amplada és més del conjunt és més gran, doncs fa que juga amb nosaltres amb aquesta visió, no? Perquè ho veiem diferent. Però també el coronament, fa coronaments perquè ens doni la sensació que els edificis són més alts, no? Doncs incorpora aquesta espècie de merlets tipus castell, el coronament, i a més el que fa és trencar amb els escaires dels edificis. La majoria d'obres de Domènec estan, si us hi fixeu, estan a les cantonades, i si no, ja s'ho fa venir bé perquè sigui cantonada, doncs primera per monumentalitzar l'edifici, però segon el que fa per trencar aquesta escaire és incorporar, en aquest cas, una columna, aquesta es veu molt clarament, una columna que va des de la planta baixa fins a la part superior i a més incorpora aquest petit balcó circulat a dalt, no? Per què fa això? Doncs perquè el que vol és que nosaltres ens adonem que no només hi ha aquesta façana, que és la principal, sinó que hem de mirar cap a la façana lateral, que també és important, no? I li dona continuïtat a la façana. Per tant, fa una façana més llarga. Però ho fa ja en el primer edifici que fa, una obra de l'etapa eclèctica, l'Ateneu. Fixeu-vos que la façana principal és aquesta d'aquí, que és la que dona la riera, no? Veiem aquesta façana clàssica, amb aquest frontó, amb aquesta rosassa, però clar, continua la façana a l'altre carrer. Llavors, per desviar la mirada de l'espectador, i col·loca doncs, aquesta forma circular, no? Aquesta espècie de tribuna circular, acabada amb aquesta torre a la part superior. I el que ens està fent és que ens està fent desviar la mirada. Si no, ens quedaríem mirant aquesta façana i no faríem cas de la façana lateral. Doncs és un truc que fa Domènec i Montaner perquè donar continuïtat a les façanes, no? A la Casa Navàs fa el mateix. Fixem-nos, la part frontal de la façana principal que dona a la plaça del Mercadal i el lateral, en aquest cas, doncs, el que fa és una tribuna a la cantonada i l'acaba amb aquesta torre, no? de cantonada. Per tant, ens està desviant la vista cap a l'esquerra i, per tant, converteix aquesta façana en una façana més llarga. Aquesta era per comparar-ho. Ara, com sabeu, l'any passat es va poder restaurar el capcer de la Casa Navàs. Fins ara la veiem així. Ara que hi hem vist característiques de l'obra, quan veieu la Casa Navàs d'aquesta manera, no ho veieu que es troba a faltar alguna cosa? Hem dit, es veia, semblava com una casa aixetada, no? Ara, clar, s'hi ha pogut incorporar doncs, una altra vegada el capcer, que s'ha restaurat, i ha tornat a prendre aquest aspecte d'obra domenequiana, li falta la torre, que està en procés, que segurament la restituiran. I, no? I era aquesta, ostres, ara que ja hem vist les característiques de Domènec, en aquesta casa li faltava alguna cosa. I eren aquests elements que havia perdut doncs, a causa de la guerra. Aquest exemple ja l'hem vist. A la Casa Olló Morera, en comptes de fer una columna, fa aquesta tribuna que dona el Passeig de Gràcia i ho acaba amb la Torre Copolí a la part superior. Doncs és la mateixa tècnica, no? Per primera, monumentalitzar les cantonades, que a Domènec i Montaner li agradaven molt, però a més, unir, no? aquestes dues façanes. També ho fa el Gran Hotel de la Palma de Mallorca, uneix les dues façanes i incorpora doncs, tot aquest element a la cantonada, amb aquests balcons i aquest frontal a la part superior. A la Casa Fuster fa el mateix. Fixem-nos en aquesta, la Casa Fuster. El projecte inicial, perquè no es va acabar, no era així. Li falta alguna cosa, perquè aquesta torre circular és desproporcionada, si ho veiem, si ho comparem amb la façana, és desproporcionada. El projecte original tenia previst fer un acabament, un pinacle molt alt, per això no li van deixar fer també, que havia de tenir la mateixa alçada que aquesta torre. O sigui, el que dèiem, no? Monumentalitzar l'obra, però clar, va tenir problemes amb l'Ajuntament amb els permisos, perquè li han dit no pots accedir a X alçada, van tenir una mica controvèrsia, fa gràcia en l'expedient quan Domènec i Montaner diu oi, no sé per què no m'ho deixeu fer, si el que estic fent és fer maca a Barcelona. O sigui, estic posant un element decoratiu que aquí, al final del Passeig de Gràcia, quedaria molt bé un pinacle molt, molt gran com acabava la seva obra i aquí ho veiem, aquí li falta acabar aquesta torre. No? I el Palau de la Música fa el mateix. El que passa que aquí no hi pot incorporar una tribuna ni un element molt gros, sinó que el que fa és suavitzar la cantonada perquè, com ja sabeu, el carrer és molt estret. Per tant, no li permetia fer un volum molt gran. Però ho arregla doncs, suavitzant la cantonada i fent aquesta petita torre al capdamunt.
una arquitectura que sedueix la llum. La llum és molt important per Domènech i Montaner. Ens fixem que en tots els seus edificis el que fa Domènech és fer anar la llum allà on vol i ho fa mitjançant diferents maneres. Una, incorporant claraboies a tots els seus edificis. Aquesta és la claraboia de la Casa Navàs, que permet entrar la llum natural tant a l'escala com al vestíbul de la casa, però és que, a més, fixeu-vos que la paret que separa l'escala d'entrada de la casa i la sala, el rebedor de la Casa Navàs, en comptes de fer una paret opaca, és a dir, d'obra, el que fa és el mur cortina, no? Utilitzant aquest gran vitrall que el que fa és deixar entrar la llum de l'altra, de la claraboia de la part d'allà, doncs que entri també a la sala d'estar. Per tant, vidre per tot arreu perquè entri la llum natural. Fins i tot, a la mateixa Casa Navàs, com que sabeu que era una botiga a la part inferior, per tal de que entri llum natural, el que fa és en el pati del darrere de la casa i fa el terra de pavés, de vidre, que permet doncs, l'entrada de llum natural a la botiga de la part inferior. Un detall també de la claraboia de la Casa Navàs amb els motius florals, que deien que és un jardí, però a més també ho fa a la Casa Gasull, és la de les obres tardanes. No? A la Casa Gasull també incorpora aquest enteixinat de vidre que el que fa és permetre l'entrada de llum al segon pis, però això d'aquí no és una catifa, és més vidre que deixa passar la llum al pis inferior. Per tant, travessa forada els terres dels diferents pisos perquè entri la llum natural en el pis inferior. Per tant, de la teulada de l'edifici va al segon pis, del segon al primer, del primer a l'inferior. I tota l'obra ho té la Casa Domènech, que és l'última obra, també. Hi ha el sostre, els terres foradats, perquè el que vol és que entri la llum de la part superior de l'edifici a la planta baixa. Això és un detall doncs, del sostre. O l'editorial Montaner i Simón, una gran claraboia central que il·lumina el soterrani. Els treballadors tenien llum natural, perquè gràcies a aquest balcó corregut, aquesta galeria, doncs, permetia que aquesta llum natural entrés. Per tant, els treballadors doncs estaven en unes condicions millors que no estar a les fosques en el magatzem, en la maquinària. No? O la Font d'Espanya, a la sala de les sirenes, no? Que se l'anomena així, doncs també ell també el que fa és tot aquest sostre de vidre, no? Per donar llum natural a la sala. En aquest cas, doncs, aquesta decoració del mar amb aquestes sirenes, no? Que ens dona la sensació que estem bussejant en aquest espai i que a més aixequem la vista i el que veiem és el cel, no? Com si estiguéssim al mar, com si estiguéssim bussejant i sortíssim i veiéssim el cel. No? Aquesta és una foto antiga de l'època i veieu també doncs, tot aquest sostre de vidre que permet la llum natural a dins de la Font d'Espanya. I l'exemple més conegut i més representatiu és la vitralleria del Palau de la Música, que tot i ser funcional i que permet deixar la llum, té aquesta forma perquè Domènech i Montaner va fer moltes proves de sonoritat i per corregir potser alguna distorsió doncs a l'hora de fer aquestes proves, li va donar aquesta forma en aquesta vitralleria, perquè el projecte inicial havia de ser un vitrall pla i va acabar fent aquesta forma per corregir doncs, la sonoritat de la sala. Es diu no, de quan van haver de restaurar aquest vitrall, quan la van haver de treure d'aquí, la sonoritat del Palau de la Música no era el mateix. Per tant, està en equilibri amb aquest vitrall. O sigui, és necessari per tenir la sonoritat que té el Palau. Ho veiem també amb els grans finestrals de l'Hospital de Sant Pau, el pavelló de l'administració de Sant Pau, que permeten doncs, entrar el sol i la llum a les estances de la banda dreta de la galeria. Però a més també ho fa creant aquestes finestrals que arriben fins al sostre, finestrals gegants, no? Que arriben fins al dalt de tot, doncs perquè entri més llum a la sala. O en la mateixa escala de l'Hospital de Sant Pau, més vitralls doncs, que deixen entrar la llum. I l'exemple més clar, que abans n'hem parlat, d'aquesta caixa de vidre del Palau de la Música, que no hi ha cap paret no? Que tanqui l'edifici, sinó que tot són vitralleries, parets de vidre que deixen passar la llum a l'interior del palau.
el Pere Mata també, en aquest cas a la planta baixa i a la planta superior, no? I fa aquesta doble alçada i això el que permet és que la llum de la part superior entri també a la sala d'estar del pavelló dels distingits del Pere Mata. I el més curiós és que en el centre psiquiàtric aquests vidres tenen una reixa de ferro. O sigui, el mateix vitrall, no, que s'utilitza, doncs, l'emplomat, doncs, per anar unint els diferents vidres que fan la composició del vitrall, en aquest cas s'utilitza el ferro perquè per seguretat, perquè no algun malalt, doncs, no trenqués un vidre o no es fes mal o no caigués, no? Doncs, a més ho dissimula, veieu? És una reixa de vidre, ai, de ferro, a darrere del vidre, que gairebé no es veu, i així el malalt no té la sensació d'estar tancat en una presó. Vull dir que ho pensen tot, no? Més que res per el benestar dels pacients del centre psiquiàtric. I si no té espai, doncs, per poder fer grans finestrals, ho crea ell. Per exemple, si té un solar, en aquest cas de la Casa Rull o la Casa Roure, en comptes d'edificar tota l'amplada del solar, el que fa és utilitzar la meitat del solar i així el que li permet és tenir una façana lateral i una façana posterior. Per què? Doncs per poder posar més obertures, més finestres, més balcons, perquè siguin cases, doncs, ben il·luminades. I aquests dos, per exemple, són un exemple d'aquest tipus d'obra buscant aquesta estructura per permetre, doncs, fer més obertures. L'arquitectura higienista, doncs, Domènec i Montaner era seguidor en aquell moment de les corrents higienistes i ho fa, per exemple, en aquest cas, el Pere Mata, utilitzant la ceràmica, els revestiments de ceràmica. Són més fàcils de netejar, no? En un centre hospitalari com en aquest, i ho veiem tant en els arrambadors com a les escales, no? Tot aquest material, aquest tipus de material, és més fàcil, doncs, de mantenir, de netejar. Ho veiem també en aquesta banyera també del Pere Mata i en el bany, però fixeu-vos que la unió entre la paret i el terra ho fa amb aquesta forma corbada, que encara que tots sabeu que és molt més fàcil, no? També que no, de netejar, que no s'hi posa, doncs, la brutícia al voltant, més fàcil, més higiènic, i per tant incorpora tots aquests detalls, que ara això no ho tenim i aniria bé, no? Perquè que fossin aquestes cantonades així, no? Doncs Domènec i Montaner incorpora tots aquests materials, doncs, per això, per ser més higièniques, més arrambadors ceràmics al Pere Mata, però fins i tot també els sostres. És més fàcil mantenir un sostre de ceràmica que no fos un estucat, no? que quan haguessin de reparar-ho amb les alçades que tenien aquests edificis, doncs més fàcil incorporar, doncs, la ceràmica als sostres i, a part, amb tots els motius decoratius d'aquests models. Els pavellons de l'Hospital de Sant Pau també, doncs, veiem ceràmica tant a les parets com als sostres, però a més, per tal de facilitar la corrent d'aire en aquest espai, el projecte, aquestes finestres a la part superior de l'edifici, veieu tot al voltant de la nau, això el que feia era permetre als corrents d'aire que estigués ben ventilat, doncs, tots aquests espais. Les finestres eren més grosses, això ha estat modificat, arribaven fins on arriba la ceràmica, i hi havia tot aquesta corrent de ventilació, doncs, per fer que aquest espai fos més higiènic. També l'hospital disposava de corrent d'aigua, per tant, és una altra mesura, doncs, també higienista. Veieu una foto antiga del pavelló? Veieu les finestres més grans, no? Doncs això permetia ventilar, doncs, tots aquests espais grans. I no només ho fa amb l'arquitectura, sinó amb l'urbanisme. Domènec i Montaner també és urbanista i va fer un projecte, per exemple, és un dels exemples, a Barcelona. El 1905 va presentar un projecte de reforma de la part de Ciutat Vella de Barcelona. Veieu aquí un fragment del projecte que anava des de... Aquest tros era l'urbanització del carrer de Pere el Gran, que començava davant de la catedral fins després de la Boqueria. Per què és higienista? Doncs el seu plantejament era eliminar alguns dels carrers aquests estrets, no?, d'aquella època, doncs, insalubres, i el que planteja és fer avingudes més grans, per tant, hi passa més l'aire, hi ha més corrent, és més higiènic. I a part, dissenya també edificis, que ara els veurem, no?, que havien d'anar situats en aquesta avinguda, una avinguda que havia de ser, doncs, elegant, no?, i ara ho veureu. Això són els edificis que va projectar per aquest espai. A la banda esquerra veiem un projecte de mercat. O sigui, ell tenia previst, no es va portar a terme, perquè primera pel
tema pressupost, no? Com sempre, aquestes grans obres a vegades no es poden portar a terme, doncs preveia doncs, eliminar la boqueria que estava situada a la Rambla i que era un passeig doncs, on la burgesia doncs, anava a passejar, hi havia els teatres, doncs, el que pretenia era traslladar el mercat en una segona línia perquè la càrrega, descàrrega, etc., tot el funcionament del mercat no interrompís o no donés, diguem-ne, una mala imatge doncs, al carrer, doncs el que projecta és un mercat just a la línia del darrere. Veieu també utilitzant el ferro, grans vitralls, és molt bonic, la veritat. La del mig és un projecte d'una fàbrica, que gairebé no sembla una fàbrica, però veiem la xemeneia, també monumental, que sembla, no? Sembla més un monument que no la xemeneia de la fàbrica. Un projecte de pisos de lloguer, fixa't a la fotografia dreta i a la planta baixa, doncs tots aquests pòrtics on havien d'anar els comerços. A la fotografia de l'esquerra, l'edifici aquest circular d'aquella cantonada, doncs era un projecte d'un edifici per a una societat científica i el que estava just al davant seu era un hotel. Fixem-nos en l'arc que s'assembla molt al de la Casa Tomàs, no? aquell arc escarcer rebaixat. El projecte del teatre que us he dit abans, que havia d'estar situat davant de la catedral, un projecte també de pisos, però fixeu-vos, no?, amb el detall decoratiu d'aquests edificis i les cantonades, que ell sempre deia. Tots els edificis han de fer cantonades per poder-hi fer doncs, això, aquestes grans torres amb aquests pinacles, no?, per monumentalitzar la ciutat. I el que dèiem, una arquitectura monumental. Quan entrem, almenys jo, quan vaig entrar per primera vegada al Palau de la Música, no sé, et dona aquesta sensació de que se't talla la respiració. És una obra monumental, no?, que impacta, però ho aconsegueix no només gràcies a ell, sinó perquè ell està envoltat de tot un equip, tant d'arquitectes que l'ajuden com d'artesans, que permeten doncs, fer aquests projectes, tant amb els escultors que intervenen a l'escenari del Palau de la Música, els vitrallers, els ceramistes, etc. No? I si ens fixem en el projecte inicial, no varia gaire. Domènech i Montaner, des d'un inici, sap com vol fer l'edifici, sap quins motius decoratius hi vol i no varia gaire al llarg del procés de construcció de les seves obres. Ho veiem també al seminari de Comillas. Entrem aquí i és una obra diferent, és molt elegant, però també és monumental. Són espais grans, amb columnes robustes, sobretot ho veiem amb aquell enteixinat de fusta espectacular, una obra d'artesania, de talla en l'enteixinat del seminari, el vestíbul també. Això és una fotografia des de la part de sota d'aquest enteixinat i fixem-nos en el detall, no?, d'escultura en fusta. I si ens fixéssim aquí en tots els motius de bestiari que hi ha, que tots tenen la seva simbologia, que seria això una xerrada un altre dia, però hi ha un elefants, micos, ocells, o sigui, hi ha una varietat, un repertori animal que no s'acaba mai. Però fixeu-vos doncs, amb el detall. O fins i tot amb el cementiri de Comillas, quan li encarreguen aquesta restauració i reforma, fixeu-vos, aquí hi ha un cotxet d'una criatura, fixeu-vos la monumentalitat de l'edifici, bueno, de les parets. Ell el que fa és incorpora aquest mur, uns murs grans, que així no ho sembla, però si ho comparem doncs, amb la mesura, no?, de referència, és un espai monumental. Ell el que fa és restaurar l'església que hi havia situada aquí dalt d'aquest petit turonet davant del mar, però a més fa tota aquesta tanca perimetral, incorpora l'àngel també, no?, però li dona aquest caràcter monumental al cementiri. O fins i tot la llar de foc de la Font d'Espanya. Clar, nosaltres en alçada arribem al cap del nadó que aguanta aquella senyora de l'esquerra. Una llar de foc monumental, no?, de l'Eusebi Arnau. Una altra llar de foc. O sigui, elements simples com les llars de foc ja són obres d'art, no?, monumentals. Aquesta llar de foc era una llar de foc que estava situada, que va fer Domènech i Montaner, per la casa del que va ser president Francesc Macià, quan encara vivia a Lleida i encara no era president, doncs a la seva casa li va projectar doncs, aquesta llar de foc que podeu veure al MNAC i també una llar de foc doncs, monumental.
o la llar de foc del castell de Santa Florentina. Fixeu-vos l'alçada, ens falta fins al sostre, però veieu la magnitud d'aquesta obra escultòrica del castell de Santa Florentina. Doncs tot és gran, no? Ens veiem petits al costat de l'obra de Domènec, o l'escala imperial del Palau Muntaner, de l'interior, no? En tota aquesta escala, doncs, amb aquests dracs i grius que es van entrellaçant, no? Per configurar aquesta barana, i fins i tot les escultures que donen la benvinguda als que visiten aquesta casa. També una obra monumental. O fins i tot la simple escala de la Casa Navàs, una altra obra d'art total i monumental. I un altre exemple d'obra primerenca, que ja era monumental, l'editorial Muntaner Simón. O sigui, aquesta obra, en aquell temps, doncs, és el que deia, va ser molt trencadora, no? I ja és això, no? Aquesta conjunció en l'ús de diferents materials i aquesta grandiositat, doncs, en aquest edifici. O el castell dels Tres Dragons, l'alçada que té, ja el coneixeu tots, una altra obra monumental de l'època de l'exposició. I el gran exemple de monumentalitat, que per acabar veure un exemple doncs, monumental, és el centre hospitalari de l'Hospital de Sant Pau, que veiem aquesta vista aèria i és doncs, això, no? Doncs, és un gran monument de Domènec i Muntaner. I res, doncs, fins aquí hem fet el repàs de l'obra, l'hem analitzat i ens hem d'en recordar de què és funcional, de la llum, no? I ara això, no? Quan anem a veure l'obra, hem d'anar repassant doncs, tot el que hem anat veient, no? I fixant-nos en els detalls simbòlics, els animals, les flors, etc., que no acabaríem mai. Vull dir que això ha sigut com accelerat. Res, no sé si algú té algun comentari o alguna pregunta. Doncs... Moltes gràcies, Gemma, per aquest repàs tan exhaustiu i tan intensiu de l'obra de Domènec i Muntaner. Ha estat impressionant. Una obra que esperem que l'any que ve, amb la celebració de l'any de Domènec i Muntaner, podem viure i veure i gaudir tots. Bé, doncs, si hi ha alguna pregunta... Bé, moltes gràcies per la vostra exposició. Ha estat molt interessant, molt exhaustiva, com ha dit el senyor. Jo volia fer una pregunta, i és que... dels orígens de Domènec i Muntaner, la seva família benestant, que segur que esdevingué rica, els seus clients, evidentment, no eren pobres, era tot el contrari, etc. Ell es va desenvolupar en aquest àmbit. I jo volia saber, ha fet esment dues vegades de la seva trajectòria política, diguem-ne, no? Volia saber, sisplau, si tenia el tarannà del Domènec i Muntaner es va significar d'alguna manera doncs, en l'àmbit conservador, en l'àmbit liberal o d'una manera més progressista, potser com s'hi va fer en Puig i Falch, no? Que tenia una activitat política bastant intensa i va manifestar-se d'una manera explícita sobre la política a Espanya. Tenia alguna referència, Domènec i Muntaner, en l'àmbit aquest? Sí, clar, Domènec i Muntaner va estar a la Jove Catalunya, a la Unió Catalanista, bueno, diferents partits polítics, tots. Doncs, a més, diputat a Corts, va anar a Madrid a reclamar també l'autonomia doncs, de Catalunya, per tant, no? Anava aquest corrent. Va ser també l'impulsor de les bases de Manresa, que es van celebrar a Manresa i després a Reus. Per tant, era un personatge que va treballar molt en política. El que no entenem és com podia compaginar totes les dues coses, perquè mentre anava a Madrid a Corts, aprofitava el viatge per anar a inspeccionar les obres de Comillas. Per tant, anava compaginant doncs, tota aquesta tasca política. No? És un dels personatges més importants doncs, de la política a Catalunya. No? L'any que ve, bueno, aprofitant, no? es farà una exposició sobre la vessant política de Domènec i Muntaner. Per tant, podreu tindre l'oportunitat de veure tot el recorregut de Domènec en la política. A més, va ser membre de moltes entitats, com l'Ateneu Barcelonès, etc. Va estar implicat socialment en moltes institucions de Barcelona i de Catalunya i sobretot en la vessant política. I això ho podreu veure tot el recorregut. No? Hi ha experts en política doncs, que han fet l'anàlisi de la seva evolució, perquè dins dels partits hi ha trencaments, no? Hi ha escissions en els partits, llavors van canviar d'un a l'altre, però va estar
tota la seva vida doncs, dedicat a la política fins al final, quan ja es cansa de tantes picabaralles entre partits polítics com ara, no? I es retira i se'n va a Canet doncs, a escriure doncs, l'Armorial Històric, la Iniquitat de Casp, etc. Llavors es dedica doncs, a escriure les últimes obres a Canet de Mar, retirat allà, però vull dir que va estar molts anys involucrat doncs, amb la política. Gràcies per la xerrada. Escolta una cosa, la Casa Gasull va patir, les claraboies de la Casa Gasull van patir per la Guerra Civil, com van patir les de la Casa Navàs? No. Són les originals, allà clar, sí que són les originals. Sí, són les originals, sí. Gràcies. Clar, depèn d'on caiguessin els bombardejos, doncs afectava a unes cases o altres, no? Com que està una mica allunyada de la Casa Navàs, doncs aquesta no va patir les conseqüències. Està a Barcelona. Sí. La seva voluntat era estar enterrat a Canet, perquè allà hi ha la seva esposa, els seus fills estan enterrats a Canet. Però al morir el 23, amb la dictadura de Primo de Rivera, no van permetre el trasllat a Canet de Mar. Llavors, no se sap si algun dia el traslladaran, perquè era la seva voluntat. Ell vol estar amb la seva família, però clar, per les circumstàncies polítiques d'aquell moment no van deixar portar-lo a Canet de Mar i el van enterrar doncs, a Barcelona i encara està aquí. L'únic que sí que el panteó és el panteó Domènech i Montaner. Vull dir que la làpida està a Canet, amb el seu nom, Lluís Domènech i Montaner, amb la tipografia domenechiana típica doncs, de Domènech, no? Aquell tipus de lletra que feia, doncs, ell, la seva làpida està a Canet de Mar. Sempre parlem de Domènech i Montaner com si fos el mestre de tots, però ara me n'he enterat, no sabia, que hi havia el Joan Martorell, que va ser el mestre de tots. Es podries parlar un moment del Joan Martorell? Bueno, clar, va ser... Va coincidir amb ell en alguna obra i a part, clar, és predecessor seu, no? Per exemple, coincideixen al seminari de Comillas, que comença ell l'obra, després intervé Domènech i Montaner, però clar... Nosaltres diem que Domènech i Montaner és el pare del modernisme perquè en realitat clar, hi havia diverses corrents. Alguns arquitectes van escollir potser l'estil una mica més clàssic o més historicista i altres que van trencar doncs, amb aquell estil, no? Com Domènech i Montaner, que comença a incorporar doncs, aquests diferents materials i trenca amb l'estil doncs, d'aquella època. Llavors, clar, igual que, per exemple, Gaudí. Gaudí, clar, que no s'assembla l'arquitectura de Gaudí i la de Domènech i Montaner, però també és modernista. Per mi és més gaudinià, no? És un estil a part, no? Però o sigui, el trencador, per el que dèiem, no? Perquè ell incorpora aquestes assignatures més modernes a l'Escola d'Arquitectura o perquè fa aquesta declaració de, en busca d'una arquitectura nacional perquè el que vol és una arquitectura que identifiqui el país, és a dir, Catalunya, i per tant recorre... ell estudia tant la Tàrraco romana, Barquino, les esglésies romàniques de la Vall de Boí i... O sigui, el que va recuperant és tota l'arquitectura de quan el país estava en el seu esplendor, és a dir, a l'edat medieval. No? Llavors va fent aquesta edat medieval i la romana com antiga. No? I llavors recupera, fa una barreja d'aquests estils, no? Perquè el que vol és fer una arquitectura nova que representi el país. I per això sempre veiem doncs, no? simbologia que evoca aquest esplendor del país doncs, a la seva obra, tant amb les aufènics, diferents representacions que evoquen això. No? Clar, nosaltres diem que és el pare del modernisme perquè és ell qui trenca amb l'estil que es feia aquell moment. I n'hi ha alguns que són més clàssics, no? Més conservadors, o segueixen l'estil més... No? El que es feia fins a aquell moment.